L'Ajuntament de Terrassa ha aconseguit un estalvi energètic del 44% de mitjana durant els anys 2012 i 2013. Les emissions de diòxid de carboni s'han reduït en més de 800 tones durant el mateix període. Tot plegat ha suposat al consistori un estalvi econòmic de gairebé 700.000 euros en aquests dos anys. És el resultat d'una seixantena d'intervencions fetes als equipaments municipals i l'enllumenat públic, amb una inversió de 239.000 euros. Formen part del Pla Municipal d'Estalvi i Eficiència Energètica, una actuació que s'enmarca en el Pla d'Acció d'Energia Sostenible. L'Ajuntament fa un balanç positiu del resultat, ja que supera amb escreix l'objectiu d'aquesta iniciativa, que es fixava a aconseguir un 20% d'estalvi en les intervencions. El pla també ha contemplat accions informatives i de formació, tant per al personal dels serveis municipals com per la ciutadania. També s'ha impulsat un programa als centres educatius per treballar la cultura de l'estalvi i l'eficiència energètica. A més, l'Ajuntament ha constituït la Comissió de l'Energia com a òrgan polític i tècnic per marcar les directrius i prioritats de la seva política energètica. El proper 5 de maig s'inicia el període de presentació de sol·licituds per a les escoles de bressol a Terrassa per als infants de més de 6 mesos, és a dir, els nascuts abans del 13 de maig de 2014. Els pares interessats disposaran fins al 16 de maig per formalitzar la petició a la Casa Germain, situada a la plaça Marta Mata, o bé via internet al portal web www.seuelectronica.terrassa.cat. En aquest cas, es requereix la signatura digital electrònica de la sol·licitud amb certificat digital de la persona que actua en nom del menor. A més, és imprescindible l'acreditació documental de les circumstàncies al·legades a la sol·licitud de preinscripció dins del termini establert. En cas de no fer-ho, el criteri afectat no es considerarà a efectes de baremació. Els criteris d'admissió i barem són, principalment, l'existència de germans o germanes escolaritzats al mateix centre o de pares, mares o tutors legals que hi treballin, la proximitat del domicili habitual de l'alumnat al centre educatiu, si s'és beneficiari de l'ajut de la renda mínima d'inserció, la discapacitat de l'alumne o d'algun familiar, si requereix algun tipus d'educació específica derivada de la situació socioeconòmica familiar, si forma part de famílies nombroses o monoparentals i si pateix alguna malaltia crònica. El 5 de juny es presentarà la llista definitiva d'alumnat admès que es podrà consultar per internet. Els pares hauran de fer la matrícula al centre assignat del 9 al 13 de juny. El proper 18 de maig a les 9 del matí arrencarà la primera pedalada solidària a favor dels nens i nenes que pateixen la malaltia de Sant Filippo. Aquesta síndrome està causada per la deficiència d'uns enzims que descomponen el sucre. L'excés de sucre provoca la degeneració de les cèl·lules, com una mena d'Alzheimer infantil, fins a arribar a la mort. L'Associació Sant Filippo Barcelona ha organitzat diferents recorreguts de 5 a 40 quilòmetres per a tots els nivells i també per a participar amb tota la família. La BTT Bonaire i l'Ajuntament hi col·laboren. El casal cívic del barri serà el punt de partida i el que es recapti amb les inscripcions es destinarà a finançar un assaig clínic amb persones. Les associacions europees que treballen en xarxa necessiten recaptar 4 milions d'euros, 4 milions més les americanes. La recerca bàsica amb animals ja s'ha acabat i ha donat bons resultats. La fundadora d'aquesta entitat, la terrassenca Belén Zafra, assegura que la cura està a prop. Que jo estic convençuda que en 3 anys, 4, podem tenir la cura al mercat. Segurament l'atenció a malalties minoritàries no dona rendiments econòmics, però és de justícia social, penso, doncs, dedicar recursos, dedicar esforços. La pedalada de Terrassa se suma a un munt d'activitats que porta a terme l'associació per sufragar la investigació d'aquesta malaltia infantil minoritària neurodegenerativa i mortal a dia d'avui. L'obra social La Caixa i apadrinada pel futbolista Xavi Hernández també en té en marxa una altra campanya. Per a col·laborar-hi només cal enviar un missatge de text al 28029 amb la paraula superpoderes. El fill de la Belén, Pol, té 11 anys. És un dels 70 nens diagnosticats amb aquesta malaltia a Espanya. 4 a Catalunya, 6.000 a tot el món.
L'empresa social sabadellenca CIPO i la Universitat Autònoma de Barcelona han creat un videojoc per potenciar les capacitats cognitives i motores de persones amb discapacitat intel·lectual i trastorn mental. Es diu CIPO Activity i permet jugar utilitzant només el moviment del cos gràcies a la tecnologia Kinect. Mitjançant diferents proves de coordinació, memòria i atenció, l'usuari pot treballar a tres nivells diferents: lúdic, estiraments i relaxació. A més, rep una puntuació per cada repte. El videojoc compleix els requisits terapèutics fixats pels especialistes i té alhora els components educatiu i lúdic. D'aquesta manera es potencia el benestar físic i emocional de persones amb diferents graus de discapacitat i d'edats diverses. El que hem buscat és, a partir d'uns requisits i a partir d'unes activitats que ens han dit, doncs, bueno, hem de potenciar aquest tipus d'activitats, els usuaris han de fer, els jugadors han de fer aquest tipus de moviment, nosaltres hem incorporat la jugabilitat amb això. La jugabilitat i el poder afrontar reptes i veure que vas superant aquests reptes et dona un incentiu a poder realitzar-ho. I bàsicament la jugabilitat, no només en aquest àmbit, sinó en general, en el que són els jocs educatius, juga en aquest sentit. Un prototipus del videojoc s'està fent servir ja a les instal·lacions del Centre Especial de Treball de CIPO. En un futur proper, l'empresa social es planteja la seva comercialització. Actualment, els nostres usuaris estan jugant amb el videojoc amb normalitat, tot i que encara hi hauria la possibilitat d'introduir modificacions en el videojoc si es detectés alguna mancança important. De cara al futur, CIPO vol fer-ne difusió per tal que el videojoc pugui ser utilitzat per altres centres i per particulars. El desenvolupament del projecte s'ha fet al llarg d'un any i ha anat a càrrec d'un equip format per una quinzena de persones expertes en psicologia, enginyeria, accessibilitat i disseny. El videojoc ha estat desenvolupat amb el suport del programa d'ajuts a projectes d'iniciatives socials de l'obra social La Caixa. L'empresa terrassenca de fabricació de tubs de silicona, Benair, a finals d'any ampliarà les seves instal·lacions amb una nova nau de més de 5.000 metres quadrats al polígon industrial nord, a prop de la seva actual seu. I que és una inversió, una aposta de futur per convertir Terrassa en el centre logístic de tota Europa, o sigui, el magatzem logístic de tota Europa. Té 5.500 metres quadrats, ha sigut una inversió de 6 milions d'euros i pretenem des d'aquí, amb un magatzem semiautomàtic, pues, distribuir el producte d'un dia per l'altre a totes les, no tant delegacions, sinó a tots els clients d'Europa. Benair, que principalment serveix als sectors aeronàutic, d'automoció, alimentari i farmacèutic, obrirà 6 noves oficines comercials als Estats Units, la Xina, Turquia, Suïssa i Brasil, per apropar-se i donar un millor servei al client. Que el nostre mercat és aquest, no fabricar tubs a metres, sinó anar a buscar solucions per al client. Llavors, amb aquesta estratègia hem pogut anar exportant i entrant en mercats tecnològics i sent reconeguts en el món com una empresa de qualitat i no tant com un fabricant de tubs, que n'hi ha bastants en el món, però n'hi ha pocs que puguin fabricar el que fabrica Benair. I ara estem anant a biotecnologia també, millorant les qualitats d'higièniques de la producció i volem anar inclús a una sala blanca per donar un pas més, un salt més qualitatiu. Benair va néixer el 1986 com a filial d'una companyia suïssa de la qual es va independitzar el 1993. A Terrassa hi ha el Departament de Recerca, Innovació i la Producció de Prototips i Productes Especials. També té 2 centres més de producció a la Xina i al Vietnam. L'empresa gira uns 20 milions d'euros l'any, exporta el 87% de la producció i dona feina a més de 300 persones, unes 50 a Terrassa. El professor d'universitat Antoni Castells considera que hi ha 3 elements que marquen l'esgotament del pacte constitucional entre Catalunya i Espanya: el llarg i convuls procés estatutari, la crisi econòmica i l'esgotament d'un sistema polític. Per això aposta per reformes radicals i de fons per salvar, diu, allò que és essencial. Castells, que ha dit sentir-se orfe de projecte polític, creu que el primer pas és la consulta. Però jo crec que avui el que és necessari és una consulta, i que quan se'm pregunta independència sí o no, jo dic depèn de l'alternativa. Clar, si l'alternativa és continuar com fins ara, jo estaria a favor de la independència. Si l'alternativa fos aquest federalisme que es treuen de la màniga els que no hi han cregut mai, i quan escoltes en què consisteix, doncs no té res a veure amb el federalisme dels Estats Units o del Canadà o de Suïssa, ni tan sols d'Alemanya, també dic independència.
Si l'alternativa és un pacte bilateral entre Catalunya i Espanya, jo crec que encara hi seríem a temps, han de ser ells que ho proposin, i aleshores dependria de dues coses molt importants, del contingut d'aquest pacte i de les garanties del seu compliment. L'exconseller socialista d'Economia i Finances de la Generalitat ha participat en una conferència a l'Ateneu Terrassenc organitzada per la Plataforma per la Regeneració Democràtica sobre el projecte nacional de Catalunya a l'Europa del segle XXI. El futbol femení torna a tenir una cita per reivindicar-se en una nova edició de la jornada que organitza la Federació Catalana de Futbol a l'Estadi Olímpic. Les noies aficionades a aquest esport, entre 6 i 16 anys, podran participar al matí de l'1 de maig en una sessió d'entrenaments especials. Hi haurà exercicis de domini de la pilota, tècnica individual, llançaments de faltes i penals i minipartits. A més, a 2:15 es disputaran partits amistosos amb els equips territorials sub-12, sub-14 i sub-16. És una jornada que es farà també de manera simultània a la resta de delegacions del país. La Federació Catalana de Futbol és de les de totes de l'Estat la que compta amb més noies federades i vol, amb aquesta activitat, donar un impuls més a la promoció i difusió del futbol femení. Aquest any s'espera una davallada de les inscripcions respecte a les 300 de l'any passat al coincidir amb un pont festiu. És per això que la federació fa una crida a la participació independentment del nivell. Ho hem posat tot perquè l'escenari és ideal, penso. Hem posat tot perquè sigui una jornada de festa. Recordo també que les noies que no hagin jugat mai a futbol poden venir perquè aquesta jornada la intensitat de treball i la càrrega de treball és mínima i el que es fa és disfrutar. Dintre de la nostra línia estratègica, aquesta també seria una, dir com contribuir per donar a conèixer els diferents esports que n'hi ha de competició o no n'hi ha competició en el món femení. No? Crec que és un repte que tenim i aquesta és una de les línies que estem treballant. La inscripció a la jornada de futbol femení és gratuïta i es pot efectuar a través de la pàgina web de la Federació Catalana de Futbol. Abans d'acabar aquest any. L'Esfèric no va poder sumar la desena victòria de l'hoquei Lliga Femenina després de l'aturada de la competició per Setmana Santa. Diumenge, el conjunt que dirigeix Guillem Pérez va caure per 3-2 a la pista del Bigues i Riells en un partit molt equilibrat entre dos equips separats per només 3 punts a la classificació. El partit va començar bé pels interessos agarencs perquè als 2 minuts Sílvia Ferrer va avançar l'Esfèric en una gran acció personal. Alba Romaguera, des del punt de penal, va tenir l'opció d'ampliar distàncies, però Cristina Vegas va aturar el seu llançament. De fet, les dues porteres van estar molt encertades amb les seves intervencions. Tot i això, el Bigues va aconseguir empatar abans d'arribar-se al descans, amb un gol de la jugadora de l'Esfèric, Judit Milla. Les locals van capgirar el marcador a la represa. Als 4 minuts, Marta Borràs va fer el 2-1, però l'Esfèric no va donar temps a la celebració i un minut més tard, Romaguera, de penal, va tornar a l'equilibri. La victòria es podia haver decantat per a qualsevol dels dos equips, però el Bigas va estar més encertat i Sara Cristòfol va donar el triomf al seu equip a 5 minuts per al final. L'Esfèric ocupa la 7a posició amb 29 punts. En la propera jornada, el 10 de maig, les agarenques rebran la visita del Palau de Plegamans. ...340 equips dels 356 que es van inscriure van prendre la sortida en una nova edició de la Trail Walker Intermón Oxfam, que un any més recorria la ruta del carrilet entre Olot i Sant Feliu de Guíxols, coneguda també com a Via Verda Pirineu-Costa Brava. En total, 100 quilòmetres que s'havien de completar en un màxim de 32 hores. La capital de la Garrotxa tornava a ser el punt de partida, tot i que Girona va ser una de les aturades importants del recorregut. El Palau Firal es va habilitar per rebre els corredors amb servei de podologia i fisioteràpia, així com voluntaris que proporcionaven menjar i beure als participants. En l'apartat purament competitiu, un cop més, Critter Software va passar primer per línia de meta amb un temps de 9 hores i 46 minuts. L'equip el formaven diferents atletes del Vallès Occidental, com els sabadellencs David González i Raúl Angulo, així com l'agarenc Toni Jurado en l'equip d'assistència.
Per la seva banda, els Pantaurells, format íntegrament per a terrassencs, van acabar en cinquena posició. Sergi Padró, Quique Caamaño, Ramon Casals i Jordi Garreta van completar els 100 quilòmetres en poc més de 12 hores. Els altres dos equips terrassencs participants també van acabar la cursa. Zancadas Canyeres, format per Pilar Martínez, Oiana Sánchez, Quima Coloma i Sandra Segura, van finalitzar en la posició número 53 amb un temps de 17 hores i 30 minuts. Finalment, els integrants de l'Escola Pia de Terrassa van acabar en la posició 86. Jordi López, Xavi Ortiz, Joan Torres i Toni Aguilar van completar els 100 quilòmetres en 20 hores i 28 minuts. La Trail Walker tindrà una segona cursa a Madrid el 5 i 6 de juliol. De moment ja s'han recaptat 777.000 euros per finançar projectes de cooperació, acció humanitària, comerços i sensibilització en 40 països. Aquí els tenim amb la seva camiseta Oxfam. Diumenge, el circuit de Barcelona-Catalunya va organitzar una nova edició, la 14a, de la cursa solidària Mulla't i Corre per l'Esclerosi Múltiple, organitzada per la Fundació Esclerosi Múltiple i l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa. Per un dia, l'asfalt del circuit es converteix en un traçat d'atletisme per un fi solidari, ajudar a finançar projectes per combatre aquesta malaltia. Uns 1.700 inscrits van participar en les diferents proves i es calcula que unes 8.000 persones es van desplaçar fins a Montmeló. La cursa principal de 10 quilòmetres, que constava de dues voltes al circuit, va estar dominada des del seu inici pels corredors que van pujar al podi. Enrique Luque, del Rio Running, va guanyar la prova amb un temps de 32 minuts i 33 segons. L'agarenc Marc Otero, de la Joventut Atlètica Sabadell, va acabar segon i Dani Quartero, del Rio Running, tercer. En categoria femenina, Txell Calduc va passar a primera per línia de meta amb un crono de 39 minuts i 10 segons. Sandra Sánchez, de l'Slop.cat, Sabadell, i Tània Guerra, del Patali, van completar el podi. Jan Pietilainen i Encarna Garcia, del Vic, es van imposar en la cursa de 5 quilòmetres en l'apartat masculí i femení, respectivament. La matinal de diumenge es tancava amb la disputa de la milla d'adults i la d'infantils. Els guanyadors de la d'adults van ser José Reina i Paula Tudela, mentre que en les infantils els vencedors van ser Rafa Vinyes i Ainhoa Fitó. El bon ambient, l'esforç i l'esperit de superació han omplert la piscina de les Comes d'Igualada aquest diumenge a la celebració del 13è campionat de natació de la província de Barcelona, organitzat per l'Special Olympics Catalunya i la Federació Catalana d'Esports per a Persones amb Discapacitat Intel·lectual. 180 atletes de 14 centres esportius de tot Catalunya, de Cerdanyola, Vic, Terrassa, Esplugues, Castellví de Rosanes, El Prat, Sabadell i Barcelona, van participar en 5 proves de natació de diferents modalitats, que van incloure crol, papallona, relleus, esquena i també proves adaptades. La natació és un dels 16 esports que es fomenten des de la Federació Catalana d'Esports per Persones amb Discapacitat Intel·lectual. Per aconseguir una millora de la seva qualitat de vida mitjançant l'esport. El que s'ha pogut veure a la piscina de les Comes ha estat una matinal esportiva exemplar, que mostra el treball constant dels atletes que han participat en les diferents proves, amb una àmplia dosi de competitivitat i també de companyerisme, mostrant com en tots els seus casos la pràctica de l'esport ha aconseguit trencar totes les barreres que es troben al seu dia a dia i que un cop dins l'aigua s'eliminen. Més de 600 alumnes de secundària de 14 centres educatius de poblacions de la comarca han participat aquest dimarts a la 20a trobada de corals d'educació secundària del Vallès Occidental. Però també hi han participat instituts d'algunes localitats maresmenques i del Vallès Oriental com Mataró, Premià de Dalt, Pineda de Mar, Vilassar de Dalt, Parets i Montornès del Vallès. Acompanyats per l'orquestra del Conservatori de Terrassa, els joves han interpretat composicions dels clàssics Verdi i Mozart o 1714 d'Òscar Peñarroya. Els Segadors, himne nacional de Catalunya, també ha sonat a l'auditori. Però, entre tant clàssic, també ha tingut cabuda la música més actual, i és que els joves vallesans i del Maresme han interpretat el tema rock Llença't de Lax en Busco.
El director de l'orquestra, Xavier Casademunt, acompanyat dels músics Jordi Badia, Nino Díaz i Constantí Sotelo, han posat la melodia a la popular cançó L'Hora dels Adeus. Aquest ha estat el tema encarregat de tancar l'acte que Xavi Coral ha conduït. La trobada ja s'ha celebrat també a ciutats com Barcelona, Lleida, Manresa, Vilaseca, Vilanova i la Geltrú, Tortosa i Figueres, participant-hi en total més de 120 instituts de tot Catalunya.